Hola, molt bona tarda. Som la Imma Forment i jo, Marta Forment. Us presentarem els llibres que tenim a taula. Tenim 50 poetes a la Terra. És un projecte on hi ha 50 poetes de tot Catalunya. Cada poeta té 15 pàgines més una de presentació, pel que el projecte és senyor llibre. Tots els beneficis són per Open Arms i ja anem per la segona edició. La Imma és coeditora del llibre amb en Pau Civit, que avui no ha pogut venir, i ara us llegirà una mica el llibre. Bé, a part d'això, hi ha altres llibres que són poemaris que jo he tret. Hi ha un dibuixant poemes que és que hi ha diversos poetes aquí. Hi ha l'últim poemari que vaig treure, és Sempre hem sigut. I després hi ha una col·lecció de llibres dels quals jo edito, que són aquests, que són Esquitxos d'aigua de mar, Piera en vers i M'encomano el blanc, de diferents autors que l'editorial Pedraseca, que la porto jo, doncs ho estem editant. Us llegiré un petit poema de 50 poetes de la Terra, que és meu. Ets. Deixa que el temporal netegi de la platja la sorra blanca i que el sol cremi els papers buits de paraules i ompli el cor les lletres dels poemes d'amor escrits de matinada, que quan arribi la nit els cantaré les estrelles en veu molt baixa. Ets en els meus somnis el poema que em vella, en els meus dies la història d'amor més vella feta poema que la vida escriu amb tinta de plata sobre un paper blau. Moltes gràcies. Hebrebu!